Em van explicar que era una pèrdua de musculatura, perquè en principi es pensaven que era algo relacionat amb la psoriasis, que et dona dermatitis, o no sé com es diu, i en teoria es pensaven que eren això. El que passa que després, quan vaig entrar fent les proves i així, em van dir que era una enfermedad. Jo al principi em pensava que era degenerativa i que em vaig assustar moltíssim, però no. De seguida em van dir que tot això tenia tractament. Els símptomes que jo tenia al principi, quan jo vaig començar, era un cansament, però més que res era com si la força de gravetat em xuclés. O sigui, em costava caminar. Saps quan estàs en una piscina i quan intentes sortir de l'aigua, que et xucla? Pues aquesta era la sensació. Jo anava caminant i semblava que portava un pes a sobre. Incapacites sobretot la mobilitat, però molt, o sigui, mobilitat, i llavors també en el meu cas em vaig tindre també una disfàgia molt important. Llavors, pues, clar, era l'hora de menjar, de beure. Beure, tenia que posar espessant a l'aigua, i tot i així és un problema per veure, brutal. I en quant al menjar, doncs, tenia que ser triturat, i tot i així també, bueno, unes dificultats tremendes. O sigui, un dinar podia durar 2 hores i patint. Vaig anar a la doctora del CAP, del Centre d'Atenció Primària, i aquesta doctora sí que ja va veure, amb el que li vaig comentar, que va veure que tenia una limitació molt gran, doncs, quant a mobilitat. O sigui, em va demanar que em tombés en una camilla i no podia. I a ella ja va veure que, doncs, que hi havia alguna cosa que no anava bé, i em va derivar, bueno, que em va dir que vingués al clínic, sens dubte. Quan arribo aquí al clínic ja tenia molts símptomes, doncs, que eren la debilitat total doncs, a l'hora de caminar i de fins i tot de tocar-me el nas. Això em costava molt fer-ho ja. Això per un costat. Després, per un altre costat, tenia unes marques vermelles aquí al pit, coll, a darrere l'esquena, al nas i a les mans. I jo crec que amb això, i també amb arrel dels anàlisis que vàrem veure, que hi havia una cosa que es diu creatina cinasa o quinasa, que les tenia molt altes. Si no vaig equivocat, crec que una persona en condicions normals està al voltant de 50 o 60, i una cansada em sembla que està al voltant de 300, com a molt, i jo ja estava rondant els 1.000 i vaig arribar gairebé als prop del 4.000, crec. I crec que amb tot això, doncs, va ser suficient per diagnosticar-ho. A mi quan la van diagnosticar va ser amb una visita rutinària pel lupus, perquè més tenia una psoriasis. Li vaig dir que tenia uns símptomes i em va dir, ui, un moment. Em van ingressar, em va fer una sèrie de biòpsies, analítiques, em va fer de tot i em va dir com es deia la meva malaltia. Em van diagnosticar de polimiositis. A veure, el tractament es basa en, bueno, fins avui, estic prenent cortisona, immunosupressors, i llavors al principi també van fer diverses sessions d'immunoglobulines. I d'un principi amb això estic funcionant força bé. Estic, de fet, a dia d'avui faig vida normal, amb limitacions, però faig vida normal i encantat de fer-ho, perquè va haver una temporada que no m'ho pensava pas. El tractament que em van donar, vaig començar amb corticoides. De seguida, amb una sessió forta de corticoides, que és antiinflamatori. Després em van donar immunodepressors. Després em van tractar amb ciclosporines. I després, com això haig seguit perquè vaig fent brots, em fan uns tractaments que es diu retoximab. Quan em pugen les creatintinases molt amunt, em fan aquest tractament, que em dura un dematí, que estic allà enxufada unes hores, i normalment el cicle és ara cada any i mig me fan un tractament d'aquests. El tractament m'ha canviat la vida, perquè jo he millorat molt. Ara ja que fa molt temps, suposo que també és l'edat, que el meu sistema immunològic s'ha repassat una mica, no tinc aquells brots tan forts, i bueno, com el tractament no és gens agressiu, bueno, em dóna son un dia, estic allí tan tranquil·la i ja està, estic bé. A veure, és com tot. Crec que la malaltia, o quan hi ha un brot, té un procés. I arriba un moment que quan et sents afectat per una malaltia, que a més que no en tens ni idea de lo que és, tens un baixón. Però això és part del procés. Has de tindre un baixón i després ve la pujada. I has de tindre sempre una actitud positiva. Has de saber que els doctors que et porten
que tenen tractament, que segur que el tenen, i que amb aquest tractament et recuperaràs i tornaràs a ser una mica el d'abans. Si no del tot, faràs la vida normal. Jo el que li diria, que quan li arribi, que segurament que anímicament s'ensorrarà, o potser no, hi ha gent que afronta diferent, però que confiï molt amb els metges, i que això es passarà, que en el moment que està tan de baixón, pensi que això són puntes, a mi m'han dit que era com una serra, i llavors que es passarà, que se supera, i que no passa res, que t'adaptes i ja està.